Et comparo amb un dia del temps primaveral? En tu hi ha més bellesa i més comportament. Els vells capolls del maig sovint sacseja el vent i a tota primavera li arriba el seu final. Massa ardent de vegades fulgura l'ull del cel i sovint el seu rostre daurat empal·lideix. I tot allò que és vell, del vell se n'evadeix, o per l'atzar, o bé pel curs del temps cruel. Però la teva primavera durarà, guardarà la bellesa com una recompensa, i de tenir-te en l'ombra, la mort no es venarà quan en versos eterns el temps tu puguis vèncer. Mentre els homes respirin i els ulls puguin mirar, mentre els meus versos visquin i et puguin recrear. Com un actor inexpert a sobre l'escenari que oblida el seu paper per culpa del temor, o com un enfurit amb el cor sanguinari que veu que massa força li dissipa el valor. Jo no sé trobar els mots per manca de confiança que expressin bé la cerimònia de l'amor. La força de l'amor em fa perdre puixança i el pes de tant d'amor me'n fa perdre el fervor. Doncs que almenys els meus llibres siguin més eloqüents, que siguin nuncis muts del meu pit parlador, que capta amor i em vol retribucions fervents més que no pas la llengua que ha dit més i millor. Desxifra les paraules que ha escrit l'amor silent. Sentir amb els ulls és propi de l'amor amb talent. Que tots aquells que tenen propicis als estels facin ostentació de títols i favors, perquè si a mi la sort em nega aquests anhels, soc feliç amb aquell a qui reto els honors. Els favorits dels prínceps mostren la flor en passar, com la calèndula davant de l'ull del sol. Ben al fons d'ells mateixos l'orgull han d'enterrar, quan un gest converteix la seva sort en dol. Famós per les batalles, hi ha aquell soldat valent que ha obtingut 1000 victòries i ha perdut un combat. I dels seus èxits ja ningú no en guarda esment, i del gran llibre de l'honor queda esborrat. Feliç, doncs jo, que estimo i sóc també estimat. Ni em separo d'ell, ni en seré separat. Quan tanco les parpelles és quan hi veig més clar, perquè no veig res important durant el dia. I és quan dormo que els somnis te'n deixen contemplar. I l'ull, llum en la fosca irradia. Doncs tu, que tens una ombra que a l'ombra fa claror, i llum als ulls tancats la teva ombra irradia, a plena llum, sumant-hi la teva resplendor. Quina imatge més bella la teva ombra faria! Com serien, em dic, feliços els meus ulls si et pogués veure plena llum vivent del dia, si en la nit mort de la teva ombra, entre els garbulls del son, cap al davant dels meus ulls cecs fa via. Tots els dies són nit, quan no et puc veure gens, i les nits són brillants, quan en somnis tu vens. A la unió de dues ànimes lleials no admeto impediments. L'amor no és amor si sofreix canvis amb els canvis temporals. Si mancat de favors, es vincla el desfavor. Ah, no. L'amor és com el sempre immòbil far, que mira les tempestes i mai no es desfigura. De cada barca errant és l'estrella polar, d'insondable valor i sondejada altura. L'amor no és la joguina del temps, ni que l'esclat de rostre i llavis mori sota la seva falç. No s'altera l'amor amb la fugacitat, sinó que sobreviu fins als dies finals. I si això és un error i em pot ser demostrat, jo no he escrit mai,
ni mai cap home no ha estimat.